Perico que vola. El control tècnic Jordi Moreno, a la realització Àlex Mas, il·luminació Néstor González, el muntatge Víctor Castillo, a la producció Ari Escobar, Borja Rabanal i Joan Renom. Avui amb el director guionista, actor i moltes coses més, José Corbacho. Tindrem la veu de les minories amb la becària Paula Pascual. Tot això amb els únics presentadors pericos de menys de 50 anys, Brian Domínguez i Àlex Pérez. Què passa? Benvinguts a Perico que vola, un programa d'humor de l'espanyol, valgui la redundància. Para. Què passa? Una setmana des que va acabar la Lliga i Raúl de Tomàs encara està al nostre equip. ¡Vamos! Calma, no et flipis, perquè han passat dos dies. D'aquí dues setmanes vindrà el Betis, ens deixaran calçotets, s'emportarà RDT i ja està. Podria haver vingut avui, no, Raúl de Tomàs, com a convidat, no? Sí, de fet, podria haver estat aquí. Nosaltres, però no està, no està. Fa uns tres mesos vam contactar amb el club, vam demanar a Raúl de Tomàs si podia ser, o algun altre jugador quan acabés la Lliga. Ai, però sembla que no va ser possible, eh? No som la resistència, no som... Inside? Inside, el programa aquell. Sí. Un bon documental, eh? Bon documental de... Gràcies pels agraïments. No. Quina... O sigui, realment... Podria haver vingut... Didac Vilà, però és que no hem sigut capaços ni que vingui Didac Vilà. Som així de lamentables. Quin ridícul, eh? Una setmana més fent el ridícul. Sí, sí. Bueno, què passa? De guacassos! Com estem? Buenas. Un aplaudiment. Mira'ls, eh? Des de la setmana passada... Van ben mudats, aquests. S'ha tallat el cabell, camisa nova... Com es nota aquí, eh, Dani? Dani sembla que ha pagat el jingle, eh? Que vau fer. Además, estamos pensando que cuando llegamos aquí hace... un montón de programas, el español iba tercero y ahora ha sido campeón. Hostia. Más que nada para que os lo penséis para la temporada que viene. Igual somos el amuleto. Pero sabeu que encara no pagarem, no, la temporada? Ni la següent. A mi la veritat és que em sap molt de greu perquè us dono les gràcies, heu estat aquí amb nosaltres tota la temporada. Avui és l'últim programa que estaran amb nosaltres aquesta temporada. Sí. L'última. Sí. I volia que els animéssim una mica, no? Sí, una miqueta. Els de guacassos. Vinga, va. Piqueca... No. Fem. Guacassos. Una prenda, no? Un calcetín, un sujetador o algo. Guacassos, eh? Nada. Bé, un fort aplaudiment per ells. S'ho mereixen. Però vinga, va, deixem-nos de tonteries. Això és Perico que vola, comencem. Què tal, Àlex Pérez, com estàs? Bé, et porto una cosa. O sigui, m'has portat més coses que el Pare Noel en 32 anys, eh? Sí, mira, avui fliparàs. Què em portes? Mira el que et porto. Et porto aquesta raqueta. Què fas amb aquesta raqueta? Què som ara? Tenis que vola? TQV? No són tenis que vola, però jo et vull explicar el que em va passar la setmana passada. No sé si saps que a la grada, el programa que... Un programa que fa... El que fan a Radio Marca? Sí. Ai, no, crec. Estàs regalant raquetes cada setmana. Ah, molt bé. I jo et vull ensenyar el que va passar dimecres passat. Vinga, anem a veure-ho. Digue'm. Àlex Pérez. Àlex Pérez. No serà Àlex Pérez, Àlex Pérez? No té la mateixa. Sí, estic encantat de parlar. No, per favor. Estic encantat de parlar. Però Àlex Pérez, tu tens un programa, no?, que haces tus monerías y tus cosas de tus gracias. Pues ven a tu programa. Se m'ha trencat la raqueta. Vale, cuélgalo. Àlex Pérez, fuera. Mira, Àlex, desde las 8 de la mañana me estás dando por saco. Ya te lo explicaré. O sea que déjalo ahí, no sigas más. Además, ves al perico que vola y haz tus movidas. Haz tus movidas. Pues aquí estoy. Però el cabrón em volia penjar, eh? Sí, no volia donar-te la raqueta, eh? No. Però bueno, ara ja la tinc i volia agrair, com Déu mana a la grada, no?, aquest regal. Moltes gràcies. No! Però què fas? Però què fas, Sonat? Moltes gràcies, la grada, Francesc Via. Aquesta bona raqueta. Que no, home, que no. És broma. Aquesta no és la raqueta de la grada, és aquesta.
Ah, home. I... No, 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 no. Li volia agrair en especial al Paco López i al Club Laietà. Moltes gràcies, han tingut un bon detall. I va, vinga, va. També a la grada. Vinga, moltes gràcies, moltes gràcies. Que xula, eh? Sí. Podem ratar a Joan Camí i Francesc Via fer un doble? Sí, un doble, sí, sí. T'atreveixes? Sí, i tant. Home, des d'aquí. De tenis, també? Uf, tenis hem de córrer més, eh? Hem filmat la raqueta de la Pau, podríem dir. Sí, aquesta és la raqueta de la Pau. Moltes gràcies a la grada i, sobretot, com he dit, al Paco López i al Club Laietà. Bé, parlem del femení. Oh. Fa falta. Dos anys, dos ascensos. La vida ens va donar una segona oportunitat i res. No. No hem sigut capaços, eh? No, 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 no. Jo voldria demanar a la gent que estem aquí avui a l'Eixample Teatre que féssim una cosa que no ha fet el club en tota la temporada amb el femení. I és donar-la suport. Home, fem? Sí? I tant. Vinga, va. Femení, ale. Femení, ale. Femení, ale. Femení, ale. Femení, ale. Bueno. Molt bé, molt bé. Moltes gràcies. Tornareu. Ja heu vist que la segona divisió no és tan dolenta. No has estat tan malament. No, o sigui, no, no, no. Portem ara... una setmana i ja estem patint perquè ens treguin a Raúl de Tomàs. Exacte, ara... exacte. Ja veureu que aviam si el club es posa les piles perquè amb aquesta secció hem de donar canya. Sí, hem de tornar al lloc on ens correspon. I tant. Ara ja fora bromes. Sí, sí, sí. Què? Anem a les no bromes, a les sí? que a les són de veritat. Sí, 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 sí. Passem a les exclusives de Vinga. Perico que vola. Som-hi. I comencem forts, perquè Ronald Koeman es treu la plaça de funcionari de la Generalitat de Catalunya. L'entrenador blaugrana, tot i fer el ridícul tot l'any, ha aconseguit una plaça per treballar a la Generalitat, o el que és el mateix, al Futbol Club Barcelona. El tècnic holandès s'ha garantit tenir feina de per vida i poder seguir engreixant a la banqueta blaugrana. Doy el callo por dinero. Mira, mira com treballa. Yo trabajo por dinero. No sé qué y no sé cuánto, pero a mí dadme dinero. Así me gustan los empleados. Una sonrisa en los labios y una canción en el corazón. Haciéndalo. Semblava molt, aquest eh? Era Joan Laporta, eh? Sí, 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 correcte. I no parem, perquè la vacunació arriba al 100% a la Lliga Smart Bank. El ritme de vacunació de la segona divisió s'ha accelerat gràcies al nostre Déu i senyor Raúl de Tomàs, que ha aconseguit vacunar un a un a tots els equips de segona divisió. La seva bonança no té límits i ara s'ha proposat vacunar a tots els equips de primera. Això sí, la seva dosi s'administra pel cul. Possible, el cul rebentat. Les... Ah, en castellà, perdó. El culo reventado. Clar, clar, perquè ens entenguin tots els de primera divisió. I això no acaba aquí, perquè Chen li pujarà el sou a Rufete. El director esportiu ha convençut a Mr. Chen que li doni un augment després de la consecució del triplet. El que no sap Chen és que quan diu el triplet es refereix als descensos del primer equip, al del filial i al del femení. Una gesta inèdita fins ara i que demostra que el president no s'entera d'una puta merda del que passa al seu club. És xinó, però no és tonto. Bueno... Potser una miqueta, potser sí. Última hora, tenim una última hora? Sí, sempre, una última hora. Perico que vola descobreix que Puado marxarà finalment al Betis. Els motius no són ni per diners ni futbolístics. És que hem sabut que ja no queda cap perica a la qual li hagi tirat la canya al bo del Javi i vol poder tirar fitxa a noves noies. En aquest cas, li tocarà a les bètiques. Quina sort, no? O no sé. No sé, però bé, deixem-nos de tonteries. Sí. Anem perquè... a pel que la gent ha vingut. No? Clar que sí, clar que sí. Clar que sí, perquè avui tenim amb nosaltres a un actor, humorista, presentador, director, etc. Joder, té més carreres que Rufete. És un home que ha canviat més d'equip que de calçotets, però va viure a la final de Glasgow. S'ha tragat un munt de merda de partits a l'estadi de l'Espanyol i per això mereix tot el nostre respecte i admiració. Benvingut a Perico que vola, José Corbacho! ¿Qué tal, José? Era Thriller, ¿no? Sí. Digo, a ver si estoy haciendo el monger y es otra canción. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Hostia, ¿te ha caigut això? ¿Qué es això? Hostia. ¿Un encenedor? Pero...
del Madrid. Però, què és això? Ah, una ensenada del Madrid? Madrid és meu, sí, sí. Hòstia, José. A més, està dedicat. Et convidem... És de Vinícius, mira, surt desviat. Et convidem aquí un programa d'Espanyol i vens amb un ensenador del Madrid. Sí, però tinc un altre del Barça, l'altra butxaca. Si vols bronca, la tenim. Ara fora conyes, jo no soc... Escolta'm, Àlex Bryan, que us vull dir que moltes gràcies per convidar-nos. Home, gràcies a tu per venir. Encantat d'estar aquí. Teniu noms de dibuix animat, això. Àlex Bryan. Sí, és veritat. Àlex i Bryan van a jugar. No m'ho havia parat a pensar, això, però... És veritat, sí, sí, sí. O millor de futbol, millor de futbol. Àlex i Bryan, los magos del balón. Àlex Bryan. No queda tan bé, Àlex, los magos del balón amb nosaltres dos. No entraré pel teu nom, Bryan. Clar, és veritat. És com un nom de jugador de segona divisió anglesa. Però bé, eh? Sí. Bryan Hill. Hòstia, ve fort, eh? Fora conyes, jo no soc racista, eh? A l'Espanyol no estem... Tampoc. No estem per enfrontar-nos amb... No tinc res en contra dels pares del fill de la Shakira. Nosaltres tampoc, ens agrada molt. Però volia dir que... Bueno, igual hem començat molt fort. Sí, baixem... Baixem una mica, perquè si no ja... Anem a frenar. Sí, sí, sí. Uau, sí. Uau, uau. Perquè si no això acabarà, ja veuràs tu. Anem a frenar. Anem a... No, deia que nosaltres els pericos no estem per enfrontar-nos amb algú que simpatitza amb l'Espanyol. És que són poquíssims i si algú que simpatitza i a més ho diu públicament, li fotem pals, ja pleguem. Bueno, però això cada perico és un món, ja ho saps. Sí, sí. En realitat t'has de dir que sóc més perico que abans, eh? Perquè en realitat jo soc perico per la família, per el meu cunyat, que s'ha posat allà darrere perquè no vol sortir, però és del Gol Sud, és dels xungos. Ui, dels Brigades, ui. No, no és Brigades, però sempre ha volgut ser, però es posa a tribuna. I aleshores, pel meu cunyat i la meva germana, que són socis, i clar, com jo ara porto un ronyó de la meva germana, doncs una mica socis sí que soc. Porto una part no sé si un 5% o un 10%, però porto l'Espanyol al ronyó, que no tothom pot dir el mateix. Eh? Molt fort, molt fort, molt fort. Molt bé, un fort aplaudiment per la seva germana. Bravo. Un ronyó blanc i blau, eh? Ja que no al cor ni tonteries, no, al ronyó. Sí, sí, és veritat, és veritat. No sé si a Vidal pot dir això, eh? No. Hòstia. Bryan, havia de ser Bryan. És que la tenia que dir. Ja que hem començat amb el bloc del Real Madrid, què et sembla si fem una pregunta més del tema del Madrid? Una més, mínim. Una pregunta sobre el Madrid? Sí. Vale. Sí, et sembla bé? Vinga. Et vam veure la fanson del Madrid cantant amb Raúl. Et vas fer del Madrid per poder assistir a aquestes celebracions amb les celebrities una miqueta? Perquè l'Espanyol no aniries a massa celebracions. Aquest glamour, sense. Podríem dir? Mira, et diré la veritat. Jo em vaig fer del Madrid perquè de petit jugava bàsquet. Ah. Es veu per la meva alçada. I aleshores, l'únic equip que jugava bàsquet de petit a Europa, i com ja heu dit, que canvio molt d'equip, jo era molt xaquetero, vaig pensar, al Madrid, aleshores, d'aquells partits d'Ignis de Varese, Maccabi de Tel Aviv, i aquella retransmissió de l'Héctor Quiroga, que imagina't si parlo d'anys, doncs aleshores vaig ser una mica merengón, però pel bàsquet. El futbol no m'agradava gaire. I després em vaig fer del futbol, i com volia un equip guapo, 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 em vaig fer del Nottingham Forest, que en aquella època era un club que jugava molt bé perquè hi havia el Trevor Francis i el portava jo la carpeta forrada amb fotos del Nottingham Forest, amb la qual la gent de la classe deia este tio és un friki de los gordos. Però jo content. Vinga, va, ara passem a la part Barça. I també per fer negocis amb el Florentino, cosa que no he aconseguit mai. Bueno, la celebració aquesta pagava aquí amb el Raúl, aquí pagava ell, no? El Florentino, vull dir. Aquí no sé qui pagava, jo sí que... Em sembla que vaig cobrar en B. Vale. Vaig cobrar amb lo de la Castor. Aquí. Una part, només, un 10%. Un bizum, el Castor. Passem a la part Barça. No m'agradaria fer broma d'això, però com ja has començat tu, ja tirem. No podem fer broma del Barça? No, era del teu ronyó, però sí. És que jo vaig llegir en una entrevista, decía, mira, José Corbacho, mi nuevo riñón va como Jordi Alba, a 200 por hora. Potser el de Jordi Alba ara va... A 120, a 200... Sí. No, a 200 era quan jugava al Cornellà i a l'Hospitalet. Exacte, ara ja no tant. Perquè amb aquells partits de barri sempre tens algú a la banda que et diu ¡eh! I venga a correr, Sí, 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 sí. I apretes a córrer. Aleshores, sí, sempre he pensat que és un tio veloç. Però ara canviaré i posaré RDT. Sí, Rinyón de té. Rinyón de té. Home, sí. Em faré un tatu. ¿Vale? La teva germana és seguidora de RDT? La meva germana és seguidora de tot l'Espanyol, del meu cunyat. Podria dir...
Teresa, el riñón de Teresa. No, es Diu Yolanda, hauria de ser RDI. RDI. Sí, clar, RDI ja sona com a cotxe. Sí, un RDI, m'he comprat un RDI. RDT està bé, RDT està bé. Home, RDT, te'l compro. Esperem que... No, el ronyó, no. Que aguanta. No, l'altre, l'altre. El encominado. Sí, sí, sí. Jo no vull deixar aquesta entrevista perquè també m'ha cridat l'atenció això, aquest subtítol. Diu, si me dieran a elegir, me cambiaré por Maradona por la sensación de marcar los dos goles ante Inglaterra. Siga sincer. Era per la sensació de marcar gols o per una altra cosa? Canviar per Maradona. Per una altra cosa. Vale. Vale. Què és? Ah, a veure. Que és marcar un gol amb la mà. I que sigui, vale. Vale, perquè a mi els gols amb la mà me'ls pitaven sempre. I aquest tio fa així, tang! Bueno, Messi tampoc. Cap a dintre. Messi tampoc. Messi es va fotre un gol així. Messi, ets a dir que va marcar els dos gols de Maradona, però no hi van servir per res. Va és marcar veritat. El del Getafe, que es va marxar a tothom, sí. Golazo, sí. I va eliminar el Getafe. I el que ens va fotre a nosaltres, que va ser el Tamudazo. Però s'està reservant pel proper Mundial. Aquest està aquí, eh? Bona. És que a mi em sap greu per la gent del Barça, però no s'ha aguantat mai la comparació entre Maradona i Messi. És molt millor Maradona amb tots els nivells. O sigui, ho miris des d'on miris i des de la línia que ho miris, sempre és millor Maradona. Saps que això serà portada de l'Esport demà, eh? José Corbacho dice que Messi ja... Que Maradona és millor que Messi? Sí. Però això ja ho saben els de l'Esport, el que passa és que no ho poden posar. Vale. A mi el que m'agradaria una mica és que expliquessis aquí el tema de la final de Glasgow. Com et van portar aquella anècdota? Perquè tothom et va veure en aquell moment. Hi havia gent que no sabia potser que eres d'espanyol. I en aquell moment sí que ens vam... Ho vaig donar tot. Llàstima dels penaltis, però jo ho vaig donar tot. No, la veritat és que va ser al final per la família, pels amics. Teníem un amic que complia anys, i nosaltres amb un grup d'amics sempre, quan feien 40 anys, li feien amb algú una cosa especial. Doncs hi havia un que li agradaven els Beatles i on el vam portar? A Liverpool! Molt bé. Hi havia un que li agradava molt menjar i el vam portar al Bulli. Feien 40 anys i teníem diners, també, en aquella època. Hi havia un que era perico i just coincidia que feia 40 anys al voltant de la final. I aleshores deien, hòstia, si arribem a la final, anirem a la final. Però, clar, això ho vam començar a dir com des de 8 anys, no? O sigui, que també era una mica... A flipar-se, no? Que no passaria. Però, clar, al final vam dir, ostres, que guapo, doncs vinga, anem a Glasgow, total. Un cristo important, perquè que, bueno, les entrades, el lío, bueno, no sé què, la pasta que costaven. Aleshores, aquest col·lega no sabia res i vam comprar unes entrades per anar al 5 i vam anar a casa seva, que viu el pobre, el tio a la muntanya, a despertar-lo per portar-lo a l'avió, que em sembla que sortien els avions aquells a les 3 o a les 4 i que per sort a nosaltres no ens va deixar. Era dels bons, era dels bons, no? Sí, sí. Era dels bons, no era d'AliExpress. Aleshores, clar, ens vam vestir com a Braveheart, com anava molta gent aquella, com les faldes, les cares pintades i tal, i la dona del meu col·lega, que estava compinxada, ens va obrir la porta i imagina't, 4 tios entrant a la 1 de la matinada a la casa d'aquest tio que vivia al Penedès, que estava dormint, i aleshores el vam despertar i quasi es mora, tio. I el va fer... Ah, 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 ah! I es va veure i va dir... Era surrealista. Era... És el bo que té el futbol, que pots passar del coma a ressuscitar, no? Aleshores el tio, ah, ah, diu, hòstia, pensaven que eren albano-kosovares. Digo, home, no sé si... Tampoc sé com ho va vestir a la selecció albano-kosovar, però... I el tio estava a punt i, uah, i el vam posar a la perruca, el vam pintar, anem anar aleshores a fer temps amb un karaoke de Castelldefels, que encara me'n recordo. Sí. Perquè hi havia un que no venia, hi havia un que va venir fins a l'aeroport i va marxar a casa. Bueno, que vaya bien! De lo que se libró el colega. I aleshores vam entrar ja, 3 del dematí, clar, arribes a Glasgow, sense dormir. Ens va tocar, per cert, d'aquí vull agrair al tio del megàfon que anava al meu xàrter. Sí, molt amable, eh? Hòstia, un tio que no ens va deixar dormir amb l'anada, que ho entenc, però tampoc ens va deixar dormir a la tornada, que no ho entenc. Perquè ja estaven tots... I aleshores, bueno, hòstia, anaven allà superposats i vam anar a Glasgow. Què va passar també a la final de Glasgow? Que jo en aquella època treballava al programa de l'Andreu a Antena 3. I la
final la feia Antena 3. I Antena 3 tenia localitzat a un seguidor del Sevilla per enfocar-lo i a un seguidor de l'Espanyol per enfocar-lo. I jo estic entrant al camp, a més, amb aquells tornos que tenia aquella manera de camp. Sí, sí, que era com una presó, com entrava a presó. Sí, sí. Era el corredor de la muerte, sí. Era com entraves allà. I bueno, era semblant al corredor de la muerte, va ser al final. Sí, va ser al final vam acabar morint. I al final entro al camp, em sona el telèfon i després jo diu... ¿Dónde estás? ¿Dónde estás? Y no sabía quién era. Dije, ¿dónde estoy? Estoy en Glasgow, la final. ¿En qué número? ¿En qué número? Y yo, ¿cómo? Hay un número en el campo. Y claro, había ya unos números. Y yo, hostia, en el BIN, en el MIN. Vale, hasta luego. Y los meus colegas dirían, ¿quién te ha llamado? Digo, es que no sé, tío, me ha llamado un tío. Y claro, resulta que el seguidor del Espanyol que habían de enfocar Antena 3 era dels que va agafar un avión dels xungos. Ah, vale. Y es va quedar pobre a Barcelona. Y aleshores, com no tenían ningú, el tío que m'estava trucant era el realitzador d'Antena 3, però no m'ho va dir. I aleshores comencem a veure el partit i comencem a veure la gent de darrere que s'anava canviant i posant-se darrere meu, així. I els meus col·legues deien... la gent està fent coses rares a darrere. I jo, hòstia, i comença el telèfon de tots els nostres col·legues. I diu, hòstia, i un col·lega diu, que estem sortint a la tele. I jo no en tenia Reddit, però si ningú sabia que venia i tal. I clar, resulta que ens estaven enfocant bastant. Bastant, no? Una miqueta. I aleshores allà, pues, clar, jo vaig a ser el gran perico que vola d'aquell any. És veritat, és veritat. D'aquell any. Però en un primer moment, José, quan nosaltres et mig obliguéssim amb la trucada de Pep Plaza que vinguessis, sí. A tu, com que no et semblava molt bona idea això dels programes de futbol i humor, però investigant sobre tu... És que anàvem al cotxe... I anava sol. Ui. I aleshores anava amb gent que estava dient qui són aquesta gent? I jo, no, res. I anava dissimulant i tal, però després ja vaig, li vaig enviar un missatge al Pep Plata. Que sí, però no em truquis més així. Enviem un missatge. Però això del futbol i l'humor, barrejar-lo com que potser no et donava... No feia massa gràcia, però jo investigant sobre tu he entès el perquè. Hòstia, és que et foten una de pals a les xarxes per això del futbol, és increïble. És que jo m'animo. A mi m'agrada el futbol i m'agrada molt veure el futbol, o sigui, però m'agrada del minut 1 al minut 90. Tot el que es passa abans i després, hòstia, em fa molta mandra. I tot el que són xiringuitos i tertulets, em fa molta mandra. Però veure partits, puc veure partits de la, on juga el Brian, de la segona divisió anglesa, tranquil·lament, de Wednesdays en Sheffield i tal, hòstia, no sé què, s'estan jugant a l'ascens a la tercera. I ho puc veure tranquil·lament, veig futbol, m'agrada i tal. Però és veritat que, i em puc alegrar de que, jo què sé, de que, hòstia, a veure, em vaig alegrar de que guanyés el Champions al Chelsea perquè vaig apostar, però també molta gent deia, sí, que li donin pel cul al Pep. Dic, home, no, jo perquè he apostat pasta, però també que li donin pel cul al Pep. No? Però que li den. És que és increïble, perquè els culers... I aleshores s'enfada tothom. Clar. I dic, relaxem-nos, no? Els culers diuen que ets perico. Els pericos, que ets merengue. I els merengues pensen que ets culer perquè rodeges de tot de culers. Al final això... És que bueno, no, i de no fet hi ha gent del Madrid que comença a pensar que sóc de l'Atleti. Oh! Perquè clar, l'altre dia vaig dir que m'alegrava molt que guanyés la Lliga a l'Atlètic, sobretot per Luis Suárez, que és veritat, per el que comporta i perquè és un tio que en cau bé ara. Aleshores, ara que juga a l'Atlètic i amb Uruguai, és un tio que en cau superbé. Uruguai. I aleshores ja estava la gent del Madrid que no entenia res. Diu, aneu a prendre pel... Total. Sí, la gent té la pell molt fina amb el futbol, però bueno, escolta, és el seu problema també. I sobretot això, parlàvem, no?, que t'has rodejat als inicis amb molta gent culer, quan feies el programa amb l'Andreu i tot això. Sí. Però volíem saber si dintre d'aquests grupets, si hi ha algú que sigui de l'Espanyol i que no hagi sortit encara de l'armari, per dir-ho d'alguna manera. Perico. De l'armari perico. O sigui, el ropero perico. Quasi tots els pericos que coneixo són públics, eh? El Sergi Mas, el Pep Plaza i tal. El que sí que és veritat que hi ha molt simpatitzant de l'Espanyol que no és tan culer antiperico com hi ha altra gent, que són més hooligans, però jo sé que l'Andreu, per exemple, si l'Espanyol guanyés la Lliga, estaria content, eh? Tot vull dir, jo volia preguntar-te... El Débole no ho sé, però a l'Andreu li dona una mica igual, perquè com és del Reus, doncs aleshores ja... Clar. Ves a saber on està el Reus. De Reus. No, però volia preguntar-te per David Fernández, sí, Xicli 4,
És que corre un rumor per les xarxes de que és perico. Mira, el David Fernández és bastant perico. Oh! Sí? Sí, sí, sí. Oh! Sí, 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 sí. Ara enviarà un missatge i dirà que cabron, ja m'està metent la canya. Però és perquè parlem bastant de l'espanyol i tal, i el tio... De fet, l'altre dia, a més... Bueno, i és bastant futbolero com jo, perquè l'altre dia ell estava fent teatre i hi havia un amic meu que havia anat a veure a Madrid i tal, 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 i jo li vaig dir, hòstia, no em molestis i tal, i em va dir... Es que estàs viendo el Manchester United Villarreal. I digo, por supuesto, claro. Perquè em semblava un partit superguapo i tal, sí. I aleshores estava ja mirant-lo i ell també ho està mirant. Aleshores, el David Fernández, sí, sí, és bastant... És més perico que culer. Podria ser. Pues podria mira, ser. Ja... Sí, possible convidat. Si rasques una mica... Pues venga, venga, sí? Vale, perfecte. Rascarem. Rascarem, rascarem. De fet, ell volia cantar Eurovisió 1, el periquito, però no l'hi van deixar. I va fer cruzaito. Molt bé. Millor actuació a Eurovisió, que sí, sí. Les que hem fet últimament. Dos, el Diego López. Es queda quiet, no? Hòstia, no, un respecte, un respecte. Bueno, bueno. Un respecte, és el nostre bufón. Un petit, un petit. És el nostre bufón, vull dir, de porter. Ha baixat l'equip, el tio s'ha quedat... Sí. Pues es, jo tinc gent i el que diu... No, que se'n vagi! Sí, sí, un respecte a la gent gran. Sí, un respecte sí. A la gent gran, sempre. Respecte. No, però ara mola, perquè, hòstia, si al final ve l'altre, el que ve ara, com és el Guaita aquest? Guaita? No, ve? Es queda Diego López, es queda. Però o sea. Molava que diguen, Guaita, Diego López! O sea, Guaita. I no saps qui dels dos surt, tio. No, no, Diego López fins a la jubilació. M'agradaria... 65, sí, fins allà. Conèixer els teus... Li queda poc. Un parell de temporada. Ja no es, però ja, em sembla que ja no es podrà prejubilar, perquè això està canviant. Sí. Aleshores, igual, no igual ens ha dos anys més. Bueno. Estirarà. Si es pogués prejubilar, jo crec que no jugava aquesta temporada. Hòstia, pobre tio, que és molt... Sí, és bon tio. Sí. Sí, sí, sí. Bueno, ja està fart de nosaltres. Estamos de broma, Diego. Sí. No, és gallego. Els gallegos són molt sí, cachondos. Com cal... Jo tinc un cunyat gallego, jo. Sí. I és cachondo, no? Sí. Molt, molt. M'agradaria a mi conèixer una mica els teus gustos futbolístics, però parlo de jugadors, vale? Jo ara et diré dos jugadors que han estat a l'Espanyol i vull que escollis entre... Un dels dos, aviam qui t'agrada més. Monito Vargas o Lucas Vázquez? Quina merda de pregunta, no? Vale, però... Aviam, qui t'agrada més? Lucas Vázquez. Molt bé. Vale. Fran Mérida o Marco Asensio? Marco Asensio. Vale. Oyer o Kiko Casilla? Oyer. Vale, ja m'has fotut el joc, ja està, a la merda. Bueno, va, continua. Kiko Casilla, vinga. I tu Raspe o Callejón? Callejón, Callejón. Vale. I Caleri o Raúl de Tomás? Raúl de Tomás. I què tenen en comú tots els que has escollit? Que has escollit també Kiko Casilla? Que són extremadament atractius, ara que em fixo. També. Sí, sí, oi? I que els agrada... I tenen molt de pèl. Jo admiro a la gent que té molt de pèl, o sea, Lucas sí. Vázquez, Marcos Asensio, sí, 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 Raúl de Tomás... Ara, que com continua amb la gomina, que toma igual... Ojo, dos dies, eh? Perquè les entrades se li estan anant cap enrere, eh? Sí, sí, sí. És veritat, és veritat. Li està baixant la seva. Raúl, cuidadín, usa buen producto, que te veo... Eren fàcils, aquestes. Jo et volia parlar, José, d'un episodi que vas tenir, un episodi fosc amb seguidors pericos. No sé si tu un això te'n recordes. Un episodi fosc? Sí. Amb seguidors o seguidores? Més seguidors. Aquest era seguidors, sí. Sí, ah, era vale, més seguidors. Vale. Després, si vols, ens expliques el de les seguidores. Expliqui'm. Vas fer un tuit sobre Leo Messi i se't van tirar una miqueta a la jugular. Molts seguidors pericos. Sobre Leo Messi? Sí. Jo en recordo un sobre Jordi Alba. Sí? Però pot... Sí. Sí? Vas demanar perdó. Jo me'n recordo amb una eliminatòria, que d'aquí va sortir una mica tot el, un lío, una eliminatòria del Barça, que no, em sembla que era amb el Milan, vale, sí. Quan el Milan era bo. Quan el bo no era l'Inter, sí, era l'altre. Aleshores estaven jugant, em sembla que havien perdut 2-0 o 3-0, i van remuntar aquí al Barça, i el 4-0 ho va marcar Jordi Alba. I jo estava amb el meu fill, que en aquella època era més petit i no tenia molt clar de quin equip era, i tota la classe era del Barça i tal, i era una mica, però bueno, també ens agradava el futbol com a mi. I ara tampoc diu que és de cap equip, i ens fotem una quantitat de partits i tal. I va marcar Jordi Alba, i vam fer un subidón, i jo vaig fer un tuit, oh, Jordi Alba i tal, sí, perquè a més és un tio que el coneixo personalment i tal, i bueno... I allà sí que va venir un... Aquí. Una catacumba que va sortir un article, un diari, que deien, bueno, o sea, per un tio que de quan en quan va al camp i va a Glasgow i s'anima amb l'equip i té la família, i allà sí que em van fer molta canya. També ho entenc, perquè al final això del futbol és...
una, hi ha molta rivalitat, hi ha molta cosa, bueno, i l'entens i ja està, i dius, bueno, no passa res. Uh-huh. Jo continuaré quan es pugui tornar al camp, continuaré anant, i tranquil·lament. Ara que ja tornem a estar a primera... Ets soci? Sí? No, però jo demano entrades. Vale. De lo que és deixar pasta, res. Home, vale. Demano entrades i les pago. I et volia també... No, bé, de quan en quan tiro d'esponsors. Els esponsors de l'Espanyol s'ha de dir que són molt agraïts. Sí? Sí? Doncs sí. Amb nosaltres no sou no massa tant, agraïts, eh? No sé, cabrons. No sé, veiem berberechos i coses d'aquestes. Sí, bueno, això però, sí, és l'únic. Però és l'únic. I no sé si ja és encara patrocinador, Dani. Sí, crec que sí. Bueno, sí? Però és simpatitzant, no? Simpatitzant. Sí, no? Volia també parlar de que vas dirigir la sèrie Pelotes, que era de futbol. Sí. És cert que l'equip de Pelotes, Unión Futbol Club, seria capaç de guanyar l'Espanyol de la temporada 19-20, la que va baixar a segona? Bueno, és que l'Espanyol 19-20 hi hauria molts equips que el podrien guanyar. Per això, per això. Els de Pelotes era un bon equip, eh? Tenien un coreà que tothom es pensava que era xino. I després van fitxar dos magrebins que eren molt bons, els germans que jugaven i tal. Però, no, home, jo crec que al final s'hagués imposat la lògica i hagués guanyat l'Espanyol. Ah, pensava que s'hagués imposat la lògica i hagués guanyat el Pelotes, eh? Home, no, vull dir, un any dolent el té qualsevol, no passa res, ja està. Com vas viure el descens l'any passat? El descens fatal. Tens tota la família deprimida i tal. I la temporada tela, eh? Pensa que tenim un xat aquí amb el meu cunyat i amb un altre col·lega i, hòstia, les jornades eren emocionantíssimes, eh? Hòstia, avui amb el Cartagena! Oh, a veure si... I dius, bueno, a veure si s'acaba això i ja podem una mica fardar del que és l'Espanyol, que és un equip de primera. És que en realitat pot ser un accident, però bueno, hi ha molts equips que han baixat a segona i no passa res. Jo sóc molt fan del teu estilisme, sempre arriscat, però a mi m'agrada. Però hi ha un que em va flipar en especial, i és que la presentació de les samarretes de Puma de l'Espanyol, anaves amb una samarreta de Bob Marley. És veritat, no me'n recordava. Mira, la Gemma va aquí vestida amb Puma fent publicitat i tu, Bob Marley. Ah, però la samarreta de Bob Marley no era de Puma? Jo crec que no. Igual anava jo pumat. Igual em va dir, posa d'aquesta que és un tio que fuma. I jo va entendre que era un tio fuma, de Puma. Puma, no? Pues venga. I em vaig posar la del Bob Marley. Sí, la família orgullosa per això. Que... Ah, sí. Mira, aquesta és molt guapa, lo de la Puma, perquè quan va haver-hi la bronca aquella de les xarxes, sí. Un del hashtag que em va fer molta gràcia era devuelve la Puma. Devuelve la Puma. Devuelve la Puma, sí. Devuelve sí. La Puma molava, que jo pensava, sí. bueno, la torno, no sé. Sí, sí, la vaig si d'aquí dos anys era una altra marca, tampoc sí, era Kelme o Limink. Tampoc era tan guapa, eh? No era molt xula, no. La veritat és que van pagar, cabrón. Ah, bueno. No, vull dir, però les samarretes bueno. Poden estar bé o no, però aquesta de Puma... Ja no torna a contractar, que ho sàpigues. Puma, poneros les piles. Espavilat, eh? Has treballat amb moltíssims culers i d'aquests et tira uns quants... i m'has de fer un rànquing de qui és més antiperico. ¿Vale? A veure si ho sé. Un, Andreu Buenafuente. Dos, Santi Millán. Berto Romero. Jordi Évole. Sílvia Abril. No sabem si és futbolera, però bueno, la fiquem. Hòstia. I volia saber qui d'aquests és el més antiperico o si no és cap d'aquests... D'aquest? Que em diguis algú que diguis és molt antiperico. D'aquest és... cap és antiperico? No? Cap. O sigui, Alberto d'entrada és antirre no, perquè sí, crec que no li agrada el futbol. No massa. La Sílvia li és una mica igual. El Santi sí, és una mica del Barça, però també perquè té col·legues. Però antiperico d'aquests no hi ha ningú. Jo crec que els antipericos estan més cap a una altra banda. Tota la secció dels polònics, no? Polònia, sí. Els tal, tots aquests sí que hi ha... Una, o sigui, no. Amb la banda del Toni Soler, el Jair, el Peyo, aquests són antipericos, a més ho diuen. Sí, Toni Soler. No res, i vull dir que pels trobar pel carrer i fotre'ls un guantasso perquè ells ho assumeixen, no? No estic donant idees, però bueno, que... Apologia. Fomentant la violència gratuïta, eh? Coses que poden fer. Però vull dir, a l'Andreu, al Santi, Alberto, no els hi feu res, que són bones. Doneu-les 5 euros. Però no, aquests són molt tranquils. Sí, o sigui, aniríem més per la zona... Sí, per la zona de... Per la zona del, TV3, vamos, per tot TV3. Dels polacos i els cracovios en el seu moment. Allà sí que hi ha... Tal. Però bueno, tenim el Pep Plaza, que és un bon infiltrat. Està allà, sí. I que va tal. Bé, ara vull que... Miris aquest tuit que vas fer al Borja Iglesias. També ho vaig fer jo? Sí, però moltes coses. Vas contestar a Borja Iglesias. Vale? Ah. Era un tuit que parlava sobre quan es va pintar les ungles de negre, que el van criticar molt, però és que aquí menciones una cosa que m'ha agradat molt.
Llegeix-lo tu mateix. El meu? El teu, sí. Vale, ell va fer lo de les ungles negres i jo sí. Li vaig dir... Qué grande eres, panda. A mí también me gustan. De hecho, hace años conocí al gran Paco Palencia. ¡Vamos! ¡Grande! Es que es amiga del programa, es amiga del programa. Futbolista mexicano que jugó en el Español y me regaló un esmalte negro que él usaba para sus uñas y durante un tiempo las llevé así muy elegantes. Felicidades, crack. Claro. Y sí, al Paco Palencia el vaig conèixer. Sí. Y de fet, el vaig conèixer un día y después ven començar com per quedar, per sopar i per sortir. El que passa és que com bon mexicà, no tenia fondo, el tio. Aleshores, ja. Clar, començava a beure tequila. No, si va venir aquí, es va fotre uns tequilazos. Home, i jo amb un xupito de tequila ja estic que soy del Nothing and Forest un altre cop, eh? Aleshores, clar, i em va regalar, i ell portava les ungles negres, sí, negres. I em va regalar un esmalt i de fet li vaig donar al meu cunyat, que també se les va pintar. Ah? Pues nosaltres, és opcional, eh? Com dius que estan elegants, si te les vols pintar mentre anem xerrant, tu mateix, eh? I sí? Tant. Doncs pues vinga, sí, vale. A tu mateix. Ara, espera, que penso a veure on haig d'anar demà, que crec que haig d'anar a fer la declaració d'Hisenda. Vaig a pintar-me-les. Té una audiència amb el rei. Així em vaig posant de luto. Ara, en quins projectes estàs? On et podem seguir? Que guapo, això de pintar-se les ungles. On et podem seguir ara mateix? Ara tremola la mà i tot. On et pots seguir? Sí, sí, què estàs fent? Estàs fent? Carrer. Amb un cotxe. No, què estàs fent? Què estàs fent ara mateix? Ara estic assajant un espectacle que estreno al Grec el 25 de juliol, sí. Que es diu Love, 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 sí. Que ho faig amb el Ramon Jané, que és aquell senyor que parla d'òpera i d'art i tal, i fem un espectacle molt xulo que parlem de l'amor i de la música amb l'Orquestra Simfònica de Sant Cugat a darrere, que són 40 tius, i amb una banda de rock que hem muntat amb dos cantants que són la Sara Pi i la Tonya Richardson, i anem tocant cançons modernes tocades per l'orquestra i cançons clàssiques, i el Ramon i jo anem a explicar històries. El Teatre Grec de Montjuïc l'estrenem el 25 de juliol. A l'octubre i novembre tornaré al Borràs, amb sí? El monòleg, que estava, ja en té tot mucha calma, i si em voleu seguir a l'estiu, això ja és més difícil, estaré fent monòlegs a Itàlia. Ah. És que guapo, això. Sí, joder, això sembla no. Callejón, eh? Sí. No, perquè... sí. Faré una cosa que sempre m'havia fet molta il·lusió de fer, que és monòlegs a creuers. Aleshores, vaig a un creuer i mentre anem navegant, sí. Vacaciones en el mar. Clar, oh, sí, t'ha fet il·lusió perquè vas allà de vacances, sí, clar, clar, clar. I ja està. Sí, fa il·lusió per això, perquè vaig a creuer i sí, tal. Si no vols totes, tu mateix, eh? Costa bueno, Concòrdia, faré, eh? Em faré una mà. Vale, perfecte, perfecte. Vale? Molt bé, molt bé. Escolta, José, això. Aquí fem sempre... Que jo no sé fer dues coses a la vegada, eh? Perdó. Ja ho ara veig, estic superconcentrat amb les ungles i no us foto ni cas. Digue'm. Et deia que nosaltres fem aquí periodisme d'investigació i sempre busquem la Wikipedia dels convidats, vale? I en la teva hem trobat coses que ens han sorprès una mica. Mira, diu, sí. José Corbacho Nieto. Hospital de Llobregat, bla, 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 és un actor... A veure, Hospital de Llobregat, bla, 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 no un aspecte, eh? Jo també soc de l'Hospital de Llobregat, eh? Hospitalet de Llobregat. Jo també vale. Soc de l'Hospital de Llobregat, eh? Totes les lletres, també, eh? També. Bueno, som uns delinqüents, ja ho saps. No, som delinqüents. Tu de quin barri ets? Jo de Camuixeres. Ah, doncs altres sí. Jo soc de Santa Eulàlia, xa. Oh. Com Ferran Adrià, no som delinqüents, som cuiners delinqüents. La part alta, l'Hospitalet. Que et robem per menjar. No, un petó al Ferran, que ho ha passat molt malament. Sí. Però bueno, amb la molt cervesa bé. Se li passa. Digue. Clar que sí. Diu, és un actor, director... No, ho dic per l'anunci, no perquè vegi, cabrons. Hòstia, s'ha d'aclarir tot aquí. Sí. Diu, és un actor, director, guionista i humorista espanyol. Se inspiró en el Español... ¡Español, español, español! No. Diu, se inspiró en el Español para hacer la serie Pelotas, en la que se reflejaba un equipo de perdedores. Ha cambiado más veces de equipo que de calzoncillos. Andreu Buenafuente lo obligó a ser del FC Barcelona y antes de empezar el programa tenían que cantar el himno con la mano en el corazón y los ojos cerrados. Vale. Y también dice, añade, en 2021 se importante. Convirtió en productor del programa Perico que Vola después de asistir como invitado y quedar maravillado con el programa. Diu? Que seràs productor? Què és, la Wikipedia això... del futuro? No, això ja... Sí, és això... que ara mirant... Així dile que traiga lejía. Ja... Això ho hem de parlar, eh? Ho hem de parlar. Hauríem de demanar perdó als de l'anunci de lejía. A veure, una tia que ve del futuro i diu vengo del futuro i traigo lejía. A veure, la vacuna, cabrona. Lejía. Bueno... Lejía era para Trump. Clar. Era para Trump. Gel hidroalcohòlic podia haver... Vale, portat, aleshores, aquí posa que aquesta que temporada... Que seràs productor, diu. Soc de l'Espanyol, sí. No? No. Bueno. No massa. Aquesta temporada sí que ho seré, eh? Ah, sí? A mort. Per què hem pujat? Perquè anirem a Europa.
Ah, sí. Recorda't d'això, eh? Sí? Quin dia és avui? Exclusiva. 9 de juny, no sé quin dia és. 7. 7? Bueno, 7 de juny del 2021. José Corbacho dice que l'Espanyol irà a Europa. Perfecto. I ara, en sèrio, de quin equip ets ara mateix? No, en sèrio no. A més, a la competició nova. Com es diu? La conferència aquesta. No, la Superliga. Si no ho sabeu! No. La Superliga. La Superliga, exacte. A la Superliga. A la Superliga. Sí. Ja està, em faig aquesta, eh? Sí, ja una està, mà perfecte, suficient, perfecte. Em sembla bé. Molt bé. Sí, sí, que no. Vaig a fer-me la dels peus. Que no ens estàs atenent massa, eh? No, que aquesta gent no s'ho para, si veu els peus. Digue'm, digue'm. José, tens Twitter? Si tinc Twitter. Twitter, sí. Hem vist que sí, que ets molt actiu. I aquí, en aquest programa, el que busquem és els pitjors tuits que li fan al nostre convidat i li fem llegir. És una miqueta com una teràpia de xoc. Vale. I hauries d'enviar un missatge o contestar al tuit. Contestar a cadascú que t'ha dit alguna cosa. En directe. Sí? Anem pel primer? A veure. Sí? Té, tu mateix. El primer, de Humor Perico. Què ens diu Humor Perico? Humor Perico. José Corbacho, un culé que dice ser perico con la camiseta del Madrid. Hat-trick! Oh. Li haig de contestar? Sí, si vols. Vale, aquí amb l'iPad. No, o sigui, aquí. No. A la càmera. A la càmera. Això és una foto. L'anava a escriure, però... per qui li arribi directament. O sigui, quina merda de Twitter. Estem fent no, Twitter perquè nosaltres el mencionem després i ja li arriba. Ja. Vale, Humor Perico. No, s'ha equivocat. No és un culé que dice ser perico con la camiseta del Madrid, sinó que és un merengue simpatizante de l'Espanyol con la camiseta del Madrid. Vale, vale. Sí, vale. On és el problema, Humor Perico? Tens algun problema? Ui. A quina hora acaba això? Que és de l'Hospitalet, eh? A quina hora acaba? A les 10. No, 10 no. 9 i mitja. A les 9 i mitja, 10. Tens temps de venir aquí a la porta del Teatre de l'Eixample. I m'ho dius a la cara, que això és molt de Twitter. La gent no diu les coses a la cara. Doncs m'ho dius a la cara i ho gravem. Serà com John Paul Hogan i Mayweather. Combate nulo. Se nota que eres de hòstia. Sí. I passem al següent. Pas al següent, sí. Ara què? Cap aquí. Ara sí, no? Ara amb el dedito. Aquí. Aquí. Ahí. Vale. Venga. Xavi Covas, ens diu una cosa que acabem de parlar d'això. Sí. Venga. Xavi Covas, devuelve la puma, perico de boquilla y pacotilla. Ojo. Un poeta, eh? A veure, Xavi Covas. Devuelva la puma. Devuelve la puma. Tracta de vostè. Em tracta de vostè, això ja m'agrada. Devuelva. Anem bé, no? Devuelva, bueno, em tracta de vostè o de senyor gran, també. Però això ja m'agrada. Com a Diego López, eh? Ara, pacotilla ho hauríem de revisar, Xavi Covas, perquè pacotilla és una paraula una mica de Mortadelo i Filemón. Eh? Sí, està una mica antiguada. Eh? Tal. Però bueno, ja no la tinc, la puma. La vaig portar en una subhasta a la cadena SER. La podies haver portat aquí. I vaig portar en una subhasta de Camp Nen sense joguina. I a més, va treure bastanta pasta. Però sí, se la queden ells. La samarreta de la puma. La pasta, ells. Sí? I la samarreta, també. Els de la cadena SER es queden la pasta, ho ha dit ell. Àlex Pérez, dos puntos. La cadena SER, sí, perquè ens van fer fora del que t'hi jugues de... No, ens va fer fora. Vam acabar. Vam acabar amb la pandèmia, però no, molt el bé, Lluís molt vol treballar on de fer-ho. Bueno, ja l'he tornat. Cap a on? Sí, José, cap allà. José RCD. Què diu? Què diu el José? José B. No veas cómo tuitea el perico José Corbacho perico. Sobre el partido del Espanyol, ¿no? Perico. Va echar humo su Twitter. Aquest partit quin era? No sé, vés a saber. Home, jo no tuitejo sempre sobre els partits, tuitejo a vegades. Però de l'Espanyol bastant, eh? M'ha sorprès. Més que del Madrid, gairebé. Sí, home, i tant. I per què? Si has dit, bueno, ets merengue... Perquè m'agrada l'Espanyol. No puc tuitejar de l'Espanyol. El veus amb la família. No, jo encantat. El veig amb la família, fent conya i tal, aleshores tuitegem. I hi ha una cosa que em va sorprendre, també, que, bueno, no sé on va ser, perquè ho posava un senyor per Twitter, que vas assistir a una conferència... com a un col·le o amb uns nens, i vas dir que eres perico. Diu, m'agrada molt José Corbacho perquè ha donat publicitat a l'Espanyol en comptes de donar al Barça i al Madrid. Clar. Doncs pues molt bé, això perquè, mereix perquè. Un aplaudiment. Eh? Home. Perquè també és veritat que el futbol... Hòstia, vas amb un col·legi i el futbol... Hi ha un tio que ha aplaudit molt més, eh? Sí. Igual era un nen del col·le que ha crescut. Sí. Que és veritat aquí, que hòstia, vas al col·le i clar, hi ha com una dictadura blaugrana important als col·les. Aleshores, jo faig una mica de proselitisme de l'Espanyol. Al meu fill se li embata en la pinça que ell vol anar al col·le a vegades amb samarreta de l'Espanyol. També és veritat que si el València guanya el Barça vol anar amb una samarreta
samarreta al València. Sí, sí. Mira, tampoc et flipis, no? Que si no... I no, no, però el tio li haig de parar jo als peus i dir, no, espera't un moment, anem a poc a poc, anem a poc a poc. Aleshores, ara sí li ha passat, però de petit era més follonero. I passem a l'últim, que és un teu. És un teu, sí, sí. Dius una cosa sí. I et contesten. Uh-huh. Si vols, llegir-lo. Me he grabado el Liverpool-Barça porque estaba en un concierto y ahora lo veo, lo voy a ver tranquilamente. Aquesta és la teva veu, Desconecto para que no me hagáis spoilers. I el Xavi Viñolas diu, perico que vuela, perico a la cazuela. Pues mira, ara t'explicaré una cosa molt divertida d'això. Jo tenia claríssim, de fet ja li vaig dir a tots els meus amics del Barça, tenia claríssim que el Liverpool remuntava. Mm-hmm. Sí, tenia claríssim i vaig guanyar una pasta. No puc fer apologia de les apostes, però... Sí, jo l'he fet alguna vegada. No apostant, sinó apostant-me amb culers. I aleshores estava en un concert a Madrid d'Ennio Morricone, que venia a tocar a Madrid. Paraules majors. Sí, sí. I clar, jo estava a Madrid i vaig dir, em gravo el partit, perquè quan torni a l'hotel amb la dona, li diré, hòstia, vaig a veure perquè vull veure què ha passat. Però em van fotre el partit, perquè clar, a Madrid... Ennio Morricone tocant la missió. No, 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 no. I un tio, toma, 4-0! I jo, hòsties! I la gent comença a aplaudir, l'Ennio Morricone, que no sabia què estava passant. La penya del Wishing Center, 5.000 persones. Hòstia, 4-0, 4-0! I jo li vaig al tio davant, me estava gravando el partido, cabrón. O sea, más jodido el spoiler, perquè jo sabia que acabarien així. Pues jo pensava que estaves trolejant, que ja sabies el resultat i estaves intentant picar una mica els culers. M'ho va reventar un tio del concert, Rito Pelau. Clar, estava a Madrid, aleshores era molt complicat que això no corrés com la pólvora, com va passar. Clar. Però clar, la gent també ho descontextualitza. Jo estava amb la meva pel·lícula, diguen, hòstia, Liverpool-Barça, un partidazo, sí. com va ser. Sí, sí, sí. Sí. Aquest va pensar el que jo, que estaves trolejant. Sí. Bé, vols jugar amb nosaltres? A què? Ara t'ho expliquem. Ara t'ho expliquem. Vale. Vinga, juguem. Vinga. Toquen bé, per no cobrar un duro. Que bé tallen el joc els guacassos, eh? Sí. Amb una groga, directa. Doncs farem un test perico, vale? Li vam fer a Gabriel Rufián, sí. Vale? I és un test per saber com ets de perico. Vale? Okay. Farem 5 preguntes i tindràs 3 opcions a cada pregunta. Una tindrà 3 punts, la que és més perica, una altra 2 punts i l'altra 1 punt. Vale? I aleshores tindràs aquestes 3 opcions. Si sumes amb totes les preguntes de 0 a 6 punts, ets igual de perico que Gabriel Rufián. Vale? Aquesta també baixa. De 7 a 11 podries treballar a la grada. Bueno, vale. Està bé. Està bé. I més de 11 podries ser fundador de la grada Canito. Vale? Arnau Baqué. Eh? Arnau Baqué, correcte. Vale. Vale? I aleshores m'has d'anar contestant a aquestes preguntes. Vale? Primera pregunta. Què prefereixes triga fer? Triga molt a ensecar-se, eh? Sí? Ara s'enganxa. Sí? Hòstia. Ara faré així i se'm quedarà enganxat al dit aquí nostre. Hauré de tornar així a casa. Em trobaré amb qui era, amb humor perico, i diré, perdona, ho deixem per un altre dia. Sí, que només tinc una mà. Que se m'ha enganxat el dia a la nariz. Vinga, què prefereixes fer una tarda de diumenge? A, veure un espanyol Ponferradina a l'estadi. B, veure un espanyol Ponferradina a la tele. O C, veure reposicions d'Homo Zapping a casa. No anem bé amb aquest test, eh? O sigui, veure l'Espanyol Ponferradina a l'estadi, amb les ganes que hi ha de tornar a un estadi en viu. Sí? És clar. Home, m'he xupat amb un xat a l'Espanyol Ponferradina, imagina't si no prefereixes veure l'estadi. Molt bé, molt bé. Tres punts. Tres molt punts. Bé, molt bé, molt bé. Vale. A la segona. Quan Rufián, van... que voy! Quan et van portar a la final de Glasgow, estaves preocupat per no haver deixat el vídeo preparat per gravar Buenafuente aquell dia? B, estaves patint per la teva vida quan Torrejón va agafar la pilota. O C, alcohol, hemos venido a emborracharnos. El resultat... No, igual. Sí. La 3. Molt bé, dos punts. Dos punts. Bueno, està bé. Dos punts i una borratxera, perfecte. Abans treien 4 del carnet. Tot el món lo firma, eh? Vinga, tercera, vas bé. Quina està l'última vegada que has pagat per entrar a l'estadi? A, quan jugava a Maranyón. B, la temporada del descens. O C, mai he pagat per entrar a l'estadi. Pagar, eh? Maranyón?
De quin any estem parlant? Del 70. 70, 80. No, no, 80, 80, 80. Jo vaig pagar els 80 per entrar a Sarrià. Oh, a Sarrià. L'última vegada que vas pagar a Sarrià. Varios partits. Molt bé. Dos punts. Dos punts, dos vale. Punts. Vinga, va, és varios, bona. Que van ser Itàlia-Brasil. Que cabrón. I Argentina-Itàlia. Que van ser el millor que he fet a la meva vida. No has pagat mai per veure l'espanyol, no? Sí, sí que he pagat. Sí? Ah, sí. Que he pagat. Bueno, vale. Perdona, per anar a Glasgow, que vaig dir, no, paguem, paguem, per anar a Glasgow, ¿cuánto pagamos? Alfonso, le pregunta a mi cunyau, que s'acorda. Vam pagar 600 pavos o 700 pavos. Al vol, com a mínim. Sí, sí, a preu, sí, sí, preu normal d'entrada. Sí. O sigui, a sobre no he pagat per anar al camp de l'espanyol, he pagat per anar a Glasgow. Imagina't. Sí. Li donem dos puntets? Sí, dos puntets. 3, 2 i 2, ja portem 7 punts. Set ojo, punts. Va bé, molt va bé. Molt bé, les mates, tio. Sí, sí. Avui, Àlex i Brian, eh? Els dibuixos animats. Quan l'Espanyol va baixar a categoria l'any passat, A, no vaig rebre cap missatge ficant-se en mi, ja que la gent no sap que sóc perico. Vale. B, vaig apagar el mòbil 3 dies. C, només el missatge del cunyau amb l'acudit de ha bajado ya l'Espanyol? Però si és de l'Espanyol, el cunyau. Ja, ja, bueno, otro cunyau. La veritat és que vaig estar més aviat, tres dies no, però un dia amb el mòbil així apagat perquè no em toquessin els collons gent que de sobte veu que m'animo, quan m'animo perquè guanya l'Espanyol, aleshores també, sí. A veure, són paraules majors, una cosa és perdre un partit, perdre una final, fins i tot, jo crec que d'un descens mai s'ha de fer mofa. Fins... Tres puntets. Tres punts. Tres molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Deu punts, eh? I anem amb l'última, aquesta acabem. L'Espanyol és una hipòtesi, eh? L'Espanyol no juga res l'última jornada i juga el Bernabéu, que juga la Lliga amb el Barça. A, que guanyi, ja que per sobre de tot vull que guanyi l'Espanyol. B, que es deixi perdre i així que el Madrid guanyi la Lliga. O C, mentre no guanyi el puto Barça... és un matís, és un matís, eh? Però et farà... Sí, mira, no m'agrada a vegades ficar-me amb aquests merders, però contestaré la fe. ¡Vamos! 13, eh? Sí, 13 sí, sí, punts, sí. Eh? Pues aleshores podríem dir que és el nou fundador de la Grada Canito, eh? Molt bé, molt bé. O mira, ara que... Mira, quina meravella! Perfecte! Molt bé, eh? Ara, a la primera jornada estaran dient «Devuelve la grada, Canito!» Exacte, sí. A més, ara faran una fusió, una cosa així, una grada cocina nova. Fusión, mira, eh? ja teniu aquí fundador. Bé, passem al repte. Repte? Sí, repte. Però no... no... Ah, ahir, ahir, que m'ha espantat abans. Molt bé. A la nova temporada s'han de dir les guacasses, perquè mola perquè molt la perquè és la que canta sí, sí. Bé i la que fa, cantant, la que és fa guacassa. Bé les coses aquí. Sí. Bé, ja hem parlat que tu vas estar a Glasgow, ¿vale? No sé si saps, tu que tens un fill adolescent, que el que és reaccionando als vídeos aquests que fan ara els youtubers i aquesta gent, de reaccionar a coses. No saps de què va, no? No. Vale, pues ara no sé què fan, potser estan veient un partit de futbol, els youtubers, i diuen reaccionando a un Espanyol Ponferradina, per dir alguna cosa. Jo... Duríssim, eh? Sí, és duro, però és la vida moderna. Durillo, això. Sí, sí, sí. Això és així. Vale. Pues jo vull que nosaltres, ara, aquí en directe a l'Eixample Teatre, reaccionem al partit de Glasgow, un resum. Vale. No és, vale? Però, per anar a Glasgow, ens hem d'ataviar una miqueta, no? Per això, si vols, passem aquí un moment. Ah, sí? Sí, sí. I teniu whisky? Sí, clar que sí, home, clar que sí. Hòstia, la raqueta de la grada. Aviam, venga. Això ho farem... Hòstia, què et penja aquí? Sí, encendet. Ah, molt bé, però és una clar. Merda de whisky, no? Sí, sí, sí. Mira, i ginebra, també. Hòstia, Àlex, no em toquis aquí. Vale, vale. Brian, això blanc que estàs traient no... Guarda-ho, eh? Jo, això, què faig amb això? Però això va així o va al revés? Al revés, al revés. Però no et traguis els pantalons. Hòstia, quin paquet, tu. Perfecte. Ah, no? Pues jo me'l sabia tret. T'estàs tret? Clar, home, si ho fem bé, no? Què m'estàs donant? Ai, ai, Brian. Això què és? Ah, vale. Però això és necessari ficar-se pel cul? No, és broma.
Sí, home, sí. És perquè la gent no s'avorreixi, home. Ah, vale, que tu estàs així com... Vale. Clar. Perfecte. Ah. Jo ja estic. Quan vulgueu, eh? Ja pots anar sortint, Brian, va. Sí, ves, surto jo primer. Ves sortint. Entra tu primer, que és, jo crec que és el que vas més... Més elegant, més no? Més normal. Sí. Entra, entra. Vinga, va. El Brian. Vamos. Molt bé, molt bé. Allà. Vale. José, ja. Vols sortir tu o vols que surti jo? Va. Vinga, José, va, dale, sí, dale, dale. Surto, va, surto jo, surto sí, que jo. Vaig. Oh, mira, mira, et queda... Queda bé, eh? Eh? T'has fet molt bé els sí, turmells, sí, eh? Sí, sí, sort que m'he depilat. Sí, sí, eh? Ai. Gillette Venus, eh? Patrocina. Hòstia. Ojo, eh? Ha tocat una talla una mica petita, eh? No, no, molt, molt, molt millor les teves cames, ara que ho veig. Ah, sí? Sí, eh? Sí, sí, i tant. Però no vas massa depilat, eh? Tens unes cames de... De què? Ui, ui, ui. De, José, José, m'estàs... De travelo. Tens cames de travelo. M'estàs... És que estava buscant una altra paraula, però no m'ha sortit vale. Cap. Està bé, està bé, està bé. No, no, tens unes cames per fotre't un viatge. Bueno, bé, anem, a, anem amb el repte. Concha Velasco Perica. Anem amb el repte, que m'estàs aquí... Que em saltaran. Com ho fem des d'aquí? Mira, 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 mira. Hem de reaccionar, eh? Va. Això era molt bonic, això. Has de reaccionar, comentaris, el que vale. Tu sentis. Vamos, estava... vamos, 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 que podem. Aquí estaven tots. Vinga, vinga, vinga. No, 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 Adrià, no, hòstia, hòstia, hòstia. David García, No. Oh, hòstia puta, tio. Gorka no parava ni l'autobús. 1-0, eh? Cago la puta. Hòstia. Ui. Ara, ara, ara. Vamos, vamos, vamos. Vamos, vamos, vamos. Vamos. Vamos, vamos, hòstia, que podem, vamos, vamos. No li va passar a Mudo, eh? Hòstia, s'ha acabat ja. No, ah, no. A Mudo, a Riera, no. Això que era, no. Mitja part? Mitja part, mitja part. Mitja part. Un. Sí, mitja part, el whisky? Que, clar, clar que sí. Tu vas anar en canapés, tu, allà? Clar. No, que va, sí, al canapés. Anava, vaig pagar l'entrada. Però anava amb una petaca. Sí? Ah, sí? Anava amb una petaca. I la vas passar pels collons. No, la volies passar, no? Sí. Ah. Vale, vale, vale. Mira, era, ja. Era petita, eh? Va. Que, dos que litres, la petaca... Eh? El meu cunyat va passar un pot així. Una colonoscòpia, eh? Hòstia, jo aquell dia he de reconèixer que me'n recordo de poc, eh? Jo només de que vaig rodar amb el gol de Jonatas... Oh. Ja... Jo, de fet, crec que, va, que van guanyar. No, anem a veure, no vegis, anem a veure què va passar. Perquè no... què va passar? Jo no recordo. Mirem-ho, mirem-ho, va, mirem. Venga. Va, segona part, vinga, va. Oh. Acaba de començar, vamos, vamos, vamos. Vamos. Venga, ui, no, Montero. No, ja, eh! Hòstia, aquest, aquest va venir programa. Què diu? Home! Però com que vermella? Fora, home! Hombre, no. Fill de put! Això no és roja. Vinga, home! Mare meva, mare meva, s'ha encarregat la final, eh, tio. Aquí va venir un moment bajón, de resignació. Un bajón, total, guapo. Final, final del partit. Vam aguantar partit. Bé, eh? Sí, sí. Sí, bueno, bé tampoc, eh? Vam aguantar. Bé tampoc. Zabaleta, eh? Ui, ja... Ai, això és pròrroga, eh? No. Hòstia puta, tio. Què ha fallat allà? Qui ha sigut el puto central que ha fallat? Què era, Canuté? La Cruz? Bueno, oh, ara veiem millor. Vamos, el moment del partit. Dale. No, no, ah, ara estem... Xuta! Vamos! Gol! Vamos! Hòstia, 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 hòstia. No. Ai, que estàs monta aquí tot. Gol! Hòstia puta. Això passa molt al futbol. Sí. No tallis. Quin final, hòstia, eh? Penals, sí, els penals. Penals els hem de fer? M'agafarà un infart, eh? A la tele, a la tele casi, eh? Ve, oi, hòstia, que comença, que comença. És que ara em ve tota la borratxera. Uf. Vinga, vamos, Gorka. Vamos, parada. No, me cago en la puta. No parava puta, res, Canuté. Eh? Lluís García, no. Però hòstia, què fa? Puta. Hòstia, Lluís García falla. Sí. Puta mare. Aquest qui era? Jo no vull veure. No! No puc. No! Ui, no, hòstia. José, que aquí... Enxega la moto! Que passem per sobre. Miró, aquí no tenim pressupost, saps? No, és que ens vam carregar una cosa. No podeu posar això. Poseu Leverkusen ja, també! Cuidado, corones de piedra, eh? Bé, bueno, hòstia, que encara estan! Encara va, eh? Hòstia, encara estan! Vamos, Torrejón, la última, Torrejón! No! Vamos! És ahora! No!
cago la puta. ¡Alcohol, alcohol, alcohol! ¡Hemos venido a emborracharnos! ¡El resultado nos da igual! ¡Toma! Molt bé, molt bé, molt bé. Ja està. Uf, hòstia puta, eh? Buah, he patit molt. Però... No, no volies tirar aigua al públic? Eh? Això encara pots, eh? Sí, no? Si vols. Sí. Vaig a tirar esmalt negre. Pues ja està, hem rentat aquí, la taula. No l'havíem rentat en tot l'any, eh? Quin mal moment, tu. No, és veritat. És veritat. Hòstia, que no queda aigua. No, tu no et queda aigua. Bé, hòstia, t'han fet fer coses xungues, eh? Però aquesta... Uf. Buah. Això... Què ha estat el pitjor això, que has fet? Això no es fa. Ha durat la tele el que havia de durar, eh? Sí, sí, sí. Dia. No, ja vam trencar una, eh? No és broma. Sí, sí. I no tenim pressupost, però no, zero no. Negatiu, molt negatiu. Bastant negatiu. Imagina't. Bé, ara toca... És que toca La vida de Brian. Sí, La vida de Brian. La vida de Brian? Sí. Era la seva secció. Molt bé. Sí. Però ella està substituint el David. Hauria de sortir el Luis Ros, que és el noi que ve aquí. Ah, tampoc? Però tampoc està. Pues, joder. Que passi Paula Pascual! Oh! Què tal, Paula? Aquí. El primer bien. Cop que treballes ja en tota la temporada. Sí, sí, que sí. Sales. La primera vez que salgo. Ah, sí? Sí. És la becària. Madre mía. És la becària. Sí, sí. I el primer cop que fa alguna cosa. Però... ¿Qué tal? ¿Cómo te sientes? O sea, estás estudiando periodismo y tal, y puedes decir, estoy haciendo la sección de Brian Domínguez. Ya ves. O sea, es llegar al... Si Brian no hace nada, imagínate yo. Sí, el sustituto del sustituto de Brian. O sea, es ya lo último, ¿eh? Bueno, igual sales desde el banquillo y lo haces mejor. Tampoco sería la primera vez, ¿eh? Y no sería difícil. Pero hay tampoco. Uno por encima no. de mí. ¿Quién? Luis Ros. Ah, vale, ah. vale. Vamos bueno, ya es parlarà, perquè això va millorant, ¿eh? Sí. Va millorar amb Luis, ara millora amb la Paula. Va millorar amb Luis? Home, sí, va millorar. Bé, explica-li, sisplau, què fas aquí. Bàsicament nosaltres el que fem és obrir les nostres xarxes socials i a partir d'allà doncs, ens pregunten coses i amb el filtre, que soy jo, doncs, nosaltres te les fem arribar i tu les contestes. I ja està. Molt bé. Fàcil, no? Fàcil. Vale, doncs nosaltres som una mica cabrons i cabrones, i tu també. I... Hòstia, un patapam, pam, a la primera. Hòstia. Vale, vale. En plan... El Brian que piri d'aquest programa. Ella a la taula. Sí, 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 sí. Tu a la Vespa. Sí. O ni ahí. Vale, doncs els nostres seguidors doncs, també ho són. Sí. Més vale? Encara. Encara més, encara una mica més. Doncs la primera pregunta la fa el Nil Casas i et diu que per què ets calv. Ojo, que aquí queremos mucho a los calvos porque vienen todos. O sea, han venido un montón. Per què ets calv, sí. Pregunta. Per què ets calv? Sí, sí, sí. A ver, Nil Casas, jo no és per ficar-me on no em demanes, però aquí hi ha tres paraules i cinc errors ortogràfics. Que jo soy sí. cabrón, però con B. Però bueno. Tota la raó, tota la raó. Com molta gent sap, hi ha gent entre el públic... Hi ha gent, a veure, la gent calba, que aixequi la mà, sisplau. Senyora, senyora no diu, toma! Mira, que tímid. La volia aixecar i no l'ha aixecat, eh, no, per aquí. No, no. Ui. Com tots els calbs que hi ha a la sala saben, la calvície ve... pràcticament per dues coses. Una normalment és genètica i hereditària dels nostres pares i dels nostres avis i l'altra és per abusar del sexe. Ah, vale, vale. Aleshores, què tal els pares? El meu pare no era calb. Tenia unes melenes com, vamos, com Brad Pitt. Molt bé, molt bé. Cosa que a Extremadura, que no estava molt ben vist, un tio així amb la... tal. Però, bueno, soc calb per això. Soc calb, Nil Casas, és que no, per no ofendre't, eh? Però soc calb perquè follo massa! Perdó, Nil. O sigui, per això sempre portes barret. Clar, perquè el barret en realitat és com un preservatiu. Perquè en realitat, quan em trec el barret... Entonces ja... Vale, doncs continuem amb la segona pregunta que ens la fa Lord Serer i dice... Per què ets gilipollas? ¿Cuál es la peor putada que te ha hecho Buenafuente siendo tu jefe?
La peor putada que me ha hecho Buenafuente siendo su jefe. No pagarme el finiquito. No, es broma, pero bueno, va a costar, ¿eh? En realitat em va fer una que, ostres, és un dels moments que pitjor ho he passat a la tele. Jo li feia la entrevista aquella de la venda, que li tapava els ulls i li portava gent. Sí, sí. I un dia m'ho va fer a mi i va portar ma mare. Oh. Hòstia. I jo no és que no m'agradi ma mare, que m'agrada molt. Però és que ma mare li sua la polla que estigui a la tele, o sigui, bueno, al coin, per ser exactes, no? Aleshores, la meva mare es va plantar allà, ai, hijo, què tal? I jo em vaig clavar, que no sabia ni què preguntar-li, perquè la meva mare comença a xerrar, podia xerrar amb aquesta vespa una horeta, eh? Ella s'enrolla pels colxes. Si no té feina, ai, vol... La meva mare la poses aquí, sí. I els dos al carrer, però... Sí, sí, sí. Perfecte. Sí, sí. I la veritat és que, va ser un dels moments que més descontrolat he estat en la tele. Normalment, encara que sembli que... Jo faig lo de la tele, sembla que no controlo, però sé perfectament que la tele no es trenca. Sí, sí. És la segona tele de la temporada. Sí, és la segona, sí. Però aquell dia em va deixar bastant fora de joc. Vale, doncs ara, dins d'aquesta secció, hi ha una altra subsecció, que és la secció de l'Ander Mirambell. Hi ha una secció dins de la secció de la subsecció? Sí, que hi ha altra persona, o sigui, és la vida d'ell. Macho, jo seré calvo, però aquí sois complicats de cojones, eh? Vale. L'Ander Mirambell. Sí. Sí. Doncs t'envia un àudio. Merda, el coneix. Un àudio molt llarguito. I et fa dues preguntes, que estan al final. Que pesado és Ander, eh? A veure què dice. Molt bones, família Perica, molt bones, José Corbacho, sóc l'Ander Mirambell, el pilot d'Skeleton, he coincidit diverses vegades amb moltes coses, espero que estiguis bé, i em dóna l'oportunitat de fer-te un àudio amb diferents preguntes, així que, bueno, és una secció dintre secció, saps allò que tens que fer extras i no saps on ficar-los i els donen una secció? Doncs pues, tu que saps com va ser el món del cine, és el que et toca fer ara. Així que res, dues preguntetes ràpides. La primera d'elles, José Corbacho, on et trobes més còmode o on ets més feliç? Produint pel·lícules com la Paquita Salas, fent d'actor, fent de director, a la tele, on ets feliç, José Corbacho? I la segona, amb clau perica. Està a l'aeroport? Quina pel·lícula dirigiries i amb quins jugadors de l'Espanyol utilitzaries? Pots inventar-te el títol i pots escollir els jugadors que vulguis. I de què seria? Comèdia, terror, acció... inspiracional o no. En fi, espero que estiguis bé i també una forta abraçada i a veure si coincidim algun dia de nou. Cuida't molt. Jo t'ho he avisat. Només entès, espero que coincidim algun dia, cuida't molt. Tot l'altre, què ha preguntat? Que si... Te referies a actuar... Que... No ho saps? La segona jo crec que deia... Que si... Jo he entès que la tercera era... Vale. La segona és que si faries una pel·lícula amb quins jugadors de l'Espanyol i de quin gènere seria. Gènere i títol, si t'animes. Vale, una pel·lícula amb jugadors de l'Espanyol, sí, clar, es podia fer tranquil·lament. Jo vaig fer una que es deia Tapas, que aquesta serviria pel Diego López, però pels altres i tal... Una que es deia Cobardes... No, que s'han portat molt bé. Una que es deia Incidències, que dona part. Per tal, aleshores podríem fer... podríem fer amb l'Espanyol Reservoir Dogs. Saps aquella de Tarantino? Sí. Que són uns quants tios que fan un atracament i comencen a liar-se entre ells. Aleshores, que comencessin i tal... Estaria molt clar que el que ha robat és Raúl de Tomàs. No? Sí, claríssim. No sé, per aspecte, perquè té aspecte així més de gànster. Però després, clar, l'Embarba també podria ser, Didac, no, podria ser un sospitós. Oscar Gil. Oscar Gil, molt. Sí, molt sospitós. Molt sospitós. I al final hi hauria un policia infiltrat. Aquest qui podria ser? Qui seria el policia David infiltrat? López. Rufeta? Vadillo. Hòstia, Vadillo. Vadillo, eh? L'has dit tu, eh? Sí, està bé. Policia infiltrat. Molt bé. I, bueno, una de Tarantino, així amb sang i tal, i que de rebot pues, es carreguin a l'entrenador. I el director esportiu. Director esportiu, no? I vingui un que sigui de primera. Molt bé. No, amb carinyo, eh? Ens ha agradat. Jo dic tot el que em diu el meu cunyat. Di esto, que està bé. Molt bé. Vale, doncs ara anem al Twitter. I pel Twitter ens pregunta Perico Manel que no surt a TV3 per ser perico o això diuen o perquè el seu humor no lliga amb la línia de Toni Soler. Ah,
interessant, eh? Doncs no ho sé, li preguntaria al Toni, a veure, perquè jo crec que és més aviat el segon, eh? Perquè jo he sortit molt a TV3 i, a més, surten pericos a TV3. Bueno, no, igual és perquè no són pericos. Sí, sí. No, no tant, sí, no tant. No tant. És veritat, és veritat. No, vaig sortir... Haig de confessar que moltes vegades em truquen, però també a vegades em fa mandra. Perquè et diuen allò, sempre has de dir una cosa com molt íntima dels mitjans de comunicació, però et diuen allò de, bueno, et truquem de TV3, ja saps com estem, de pressupost, i jo, vale, doncs no em truqueu, esperem que les coses vagin millor, i aleshores truqueu a la gent, i tal, aleshores vaig així, quan haig de fer alguna entrevista o haig de promocionar, ara igual aniré 3 o 4 sí, dies per ara promocionar sí, eh? Lo del grec. El que passa és que després de veure aquesta entrevista potser sí, ja no. Sí, potser et veten, eh? Ja diuen. Bueno, doncs pues ho promociono aquí. 25 de juliol, tots al grec. Ja molt bé, perfecte. Perfecte, perfecte. Si amb els pericos omplin el teatre. I això ho veu més gent que a TV3, també. I tant. Pots seguir. Vale. Culés abstenerse. No, no. Ara la gent retornant entrades. Hòstia, que cabron. El Ramon Gené igual és del Barça, pobre tio, que no té tampoc li agrada el futbol, però bueno. Digues, digues. Vale, l'última pregunta... Era una mica la de Juego de Tronos, eh? Madre de Dragones. Ah, sí, és veritat. Sí, oh. Sí, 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 sí. És veritat. Eres Targaryen, no? Sí, sí. Però a mi gustava més... John Nieve. John Nieve. Clar, sí. I a Maradona, però... O sigui... Sí, és natural. Però estem parlant de físic. Però eres Targaryen, però no fins i tot Daenerys. T'assembles més al germà de Daenerys Targaryen. Sí, tienes cara de Targaryen. És que el germà de la Daenerys era així com molt andrógino. Ja. Que em vaig quedar molt penjat de joc. És igual, continuem. L'última és que salgo. A pospo la posem, no, la foto, perquè us veig. Sí. Gràcies, Víctor. Vale, ¿ya? Vale, ¿has acabado ya? No, queda una. ¿Unos puñeteros dragones? Queda una. Vale, sí. I aquesta pregunta jo no l'he entès, a veure si em pots ajudar. Què és sent el ser alcalde? Si no... És alcalde? Què és sent el ser alcalde? Clar, això és perquè jo vaig ser una època alcalde de l'Hospitalet de Llobregat. Ah, Celestino. El que passa és que em vaig canviar el nom. Vaig posar Celestino Corbacho. Vale, vale. Que no, així la gent no confonia la meva faceta de pallasso amb la meva faceta d'alcalde. Vale. Després vaig ser ministre de Treball i després ja em vaig donar un cop al cap i em vaig estar una temporada de Ciudadanos, però això era... era perquè... la medicació. Però no, molt bé, la veritat. La veritat és que sempre he tingut bona relació amb els alcaldes d'Hospitalet, que són bona gent. De fet, crec que Cornellà el Prat hauria de tenir un córner que estigués a Hospitalet. Sí? Perquè a Hospitalet hi ha molt perico. Pues i aleshores, proposa-ho. Clar, sí, Prat, sí, allargarem la porteria de l'equip rival fins a Can Buixeres. Bueno, no, que se l'emporten. Fins a Collblanc Torrassa. Hòstia, pitjor encara. Sí, pitjor m'ho poses. Belvitge! I a tu t'agradaria algun cop a la teva vida tot el que has fet, que tens més càrrecs que Rufeta, ja ho hem dit, t'agradaria fer política? Fer política. Bueno, ser polític. Ser polític. Robar a la política. No, no, i sempre l'he dit a més als meus amics i a la meva família que si alguna vegada hi ha aquella cosa d'escolta, estic pensant en ficar-me, tal i com ho dic, em fotin una hòstia amb la mà oberta i així se'm passi, perquè no. Ara, també demanaria als polítics que no es fiquin amb el camp de la comèdia ni de l'humor. Això ho fan molt, eh? Sense voler, sí, ho fan molt. Sí, sí, bueno, ni del drama, tampoc. Ni del drama, perquè ja, hòstia, nosaltres intentem no ficar-nos molt en política, doncs ells que ens deixin a nosaltres, no? Però, bueno, molt bé. Però també som molt, hi ha molts que són molt, molt estrellites. De fet, deixen la política fins i tot per fer programes de televisió. Exacte. Imagina't com està el patio. Meteros en vuestro negocio, cabrones. Está jodido. Usurpación, eh? Què tal el debut, Paula? S'ha sentit bé? Si molt em bé. Deixes, vull dir una cosa. Ui, hòstia. Vols demanar matrimoni? No. En nom de Perico que vola, m'agradaria enviar-li una abraçada molt forta al David Recasens. Molt bé, molt bé. Vale, Paula. Grande! Me voy a buscar dragones. Espera, que toquen. Ara. A marxar, així. Molt bé. Bé, anem... estem acabant, eh? Sí. Ja saps Dani! Sí, ja saps per on anem. Escoltem el nostre himne. Si conserves, Dani, la marisqueria en Tacan. Bé,
aquesta és la secció de la trucada, per això, gràcies a aquesta secció, tu estàs aquí avui, perquè et va trucar el Pep Plaza, i nosaltres el que volem és que tu truquis a una persona que coneixes, ¿vale? Perquè... Sí, perquè si no, igual no tinc el telèfon. Seria complicat, seria complicat. Sí. Per... Intentem no deixar les obvietats a banda? Exacte. Per guanyar-te... Que tinc que... l'ESO. Bueno, i l'ESO, el BUP. Però és de l'Hospitalet. Bé, seguim. Que vale. Deia, per guanyar-te això sí. Has de trucar a algú i demanar-li si vol venir i tal, i ja està. Portar-nos un convidat. Però ja per la següent temporada, eh? O sigui, sí. O sigui que és... Tu li tires, ja vindràs. Dentro de 3 mesos. Sí. Després del verano. Vale? Nosaltres tenim propostes, vale? Podríem trucar, no sé jo... El David, que has dit que és una mica perico. Sí. Creus que el podrien trucar? I convidar-lo. I que et faci guanyar aquest lot de Dani. Magnífic lot de Dani. Quin dia és avui? 7 de juny. De dia de la setmana, que diuen els... Dilluns. Dilluns? No, és que està fent teatre a Madrid, igual ara està... Però el dilluns crec que no té teatre. Però... és que no m'agrada gens trucar als companys perquè facin com em facin a mi. Però el David no està malament. Faré 2 trucades, perquè tenia un comodín. Quin és el comodín? Aleshores vull trucar amb un altre amic que no és famós, però a mi em fa gràcia trucar-lo. Aleshores... A nosaltres no tant. El truco igualment. Tu el vols trucar, no? A veure si tinc cobertura. Vale. Aleshores, el truco i poso l'altaveu? Sí, aquí. Sí. Però aquí... Vale. Que passa és que em passa una cosa rara amb el telèfon, que últimament quan truco no em funciona. Haig de trucar amb el WhatsApp i tal, ja però està. Bueno. Intento fer aquesta i després faig la del David. Però vull trucar amb aquest, que és un col·lega. Bueno. Bueno. Esto luego... A veure si... Sí. A veure. Altra cosa, Bernardo, que també va trucar el seu... Ah, sí, va trucar un cosí, no? Sí. Cosí. Aviam. Por abajo, sí. Ui. Ui. Que potser el conec, eh? Hola? Hola? Raúl? Sí? José? És Raúl, no? Espera, que vull explicar la llamada. És que jo tinc un xat de pericos sí? amb el meu cunyat sí? i l'altre és Raúl. El... Puc dir marques? Sí, que crec que sé qui és. El dueño de Malalts de Festa. ¡Vamos! Bona, és bona, eh? Ojo, Pedrosa. Pedrosa ara està allà... Que, hòstia, que van molts jugadors clar, a vegades allà. De fet, el meu cunyat ha renyat algú que quan ha perdut també ha anat. I què tal, Raulito? Muy bien. Quan obra? Que... Pregunta-li quan obra. Pregunta el Luis aquí que quan obres. Eso. Quan obre Malalts? Setembre. Hòstia, just quan comença la temporada, estem fotuts. Per la nova temporada. Pues ja estem fotuts, perquè ara tots els jugadors allà, tota la setmana... Clar, ara que han pujat a primera estaran allà els jugadors de l'Espanyol tota la setmana. Estaria bé, no? Una secció, Malalts de Festa? No? Sí. Un sponsor, Malalts de Festa? Ah, mira, diuen que el Perico que vola l'any que ve farà una secció de Malalts de Festa i... Ah, que no va? Ah, està apagat? Hòstia. Està apagat el micro. Hòstia, que bo, Raül, només t'estem sentint nosaltres. Ara sí, a veure. Ah, el tirar-lo s'ha trencat. No. S'ha trencat aquí? No. Sí. Ara, no, home, no. Ara. Perfecte. A veure, Raúl, parla. Hola. Ara! Vale. Aquí la gent te aplaude. Vamos. Gràcies, company. I aquí. Gràcies, es nota que porto 40 anys a la tele, que no s'encendrà un micro, eh? Vale, pues que els de Perico que vola faran una secció que es dirà Malalts de Festa... Però, i et pagaran 1.000 euros. Però què dius? Fantàstic. Et pagaran ells a tu 1.000 euros. Molt bé, fantàstic. I tu amb ells els hi portes res, 2 xupitos, i són uns merdes, quasi no. Àlex i Brian, eh? No m'ho crec, això, eh? No m'ho crec, eh? Bueno, però sí que farem una secció a Malalts. Sí, i tant que sí. Està convidadíssim. Però digue-li que no deixi entrar Òscar Gil i Pedrosa, que poden passar... Vale. Pedrosa y Oscar Gil, vetados. Vale. ¿Alguno más? No, la resta es por tan bé. Nada, Pedrosa y Oscar Gil. No te hundimos el negocio. Muchas gracias, amigo. Un abrazo. Gracias, un abrazo. Recuerdos para todos. Chao. Igualmente. Gracias. Un fuerte aplaudimiento. Chao. El teníem perquè... El teníem, però no el volia trucar perquè el cabrón em va arruïnar la meva adolescència. No? Vaig passar allà... Vas treballar allà, ja, en banyador... No, treballar no. Tens cames, per treballar sí. A Malalts de Festa.
M'estàs preocupant. I pectorals. Bueno, preocupant, provem el David. Vinga, va, sí, hòstia, sí, ja seria, sí, la, sí. Buh, seria la bomba. Ja ara te l'has guanyat, ja, però ja això ho remates. Et donem dos. Provem el David. Et donem dos, ja veuràs. David Fernández. Se sent? Sí, jo crec que sí. Sí, sí, sí. Ojo. El que passa és que el David fuma molt, igual està fumat. No, és broma. No, és broma, no. Ai, no sortirà. Bueno. No. Està sopant, eh? No, no l'agafa. Bueno. El cruzadito. No està follant. Ah, no, bueno, no, no passa broma, res. No és broma, no és broma. No passa res, no passa res. Un fora aplaudiment, te l'has guanyat, bueno. Te l'has guanyat. Ja tenim... Tenia el comodín, tenia el comodín. Està bé, està bé. Ja tenim nou sponsor, Malalts de Festa, molt bé. Moltes gràcies. Un anti-sponsor, el pagueu vosaltres. No. Ja parlarem, ja farem sí, negocis. Sí, farem. I tant. Home, amb la de diners que m'ha tret. Bé, ara... Ara ve la millor part de l'entrevista, no? Clar, la millor, i ja acaba aquí. Què ens has portat? Ah, és veritat. Ui, que ha portat algo? Hòstia. Sempre de mola fet, molt, eh? Ara que heu tret aquestes faldilles, us anava a portar la meva faldilla de Glasgow. Hòstia. Oh. Però me la guardo, sí, per aquest any, que acabarem a Europa. Vale. Aleshores, com igual tot jo, encara que jugui la final a Santiago de Compostela, aniré amb la faldilla de Glasgow. Perfecte. Aleshores, us he portat una coseta. A veure. A veure, hi ha dos. Hi ha dos. Ah. Pot ser una per cadascú, sí, o, si voleu, la compartiu. Compartim. Vale? No sé què dir, eh? Compartim? Depèn. Hòstia, això compartiu? Que és. Sí? Compartiu? Sí, sí, compartim. Vale, compartiu. Vinga, perfecte. Oh. Perquè... Hòstia, ara sembla esto que venga de... Però què és això? Unes sabatilles d'hotel. Però les heu de compartir. Pues, vale. Perquè pues... són blanc i blaves, eh? Pues moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Porta la S amb un homenatge a l'antic Sarrià. Vale. No és que siguin del Sheraton. I amb paper de plata, del bo, eh? I amb paper de plata, sí. La papela sí que és gran. Sí? Jo em quedo el paper de plata, vale? Hòstia, sembla que vingui de Ceuta, tio, amb això. Això és molt bonic, perquè això és el millor que et pot passar a tu quan vas de vacances. Home. Tu te'n vas a un hotel, vas al quarto de bany, entres al quarto de bany i veus això i a la maleta. Directe. Sí, directe. Bueno, los de hospitales nos llevamos hasta el bidet. Home. Pero... I aquestes, ojo, poca broma, són de Tòquio. De Tòquio? Hòstia. Vaig anar a Tòquio fa temps, quan els podia viatjar, sí. I em vaig emportar aquestes i a l'Albornoz, però a l'Albornoz me l'he quedat per mi. Perquè, clar, i a més, quan arribes a casa amb tota la il·lusió de que te les han emportat gratis, i és meravellós perquè són una merda, després. Sí, totalment. Has de clavar les ungles del peu contra el terra perquè no se t'escapin les putes sabatilles. Pues moltes gràcies per aquesta merda. Clar, no, sí, no. Gràcies. Una per cadascú. Sí. Vosaltres sou d'ungla de peu llarga? Sí. Sí. Jo me les tallo quan la meva dona em diu m'estan sangrando les pantorrilles. Però van molt bé per agafar l'edredon, també. Sí. Jo tinc el nòrdic foradat. Clar, tu tens el nòrdic foradat. És que nosaltres tampoc ens fem els peus cada 15 Exacte, dies. Home. Sí, sí. A mi també em van bé. Jo me les deixo llargues a vegades perquè la meva dona té un problema, bueno, no sé si és un problema, que jo crec que els peus està morta, no? Perquè hi ha una diferència de temperatura entre el peu i el genoll. Ah, sí. Sí, sí, sí. Clar, ella, quan arriba i es posa jo... Carinyo... Ah! Cling! Clas! Cuchillazo. Són a vidre, I a urgències, Directament a urgències. Cuchillazo. Sí. Molt bé. Tu has passat bé? Tu has passat bé? Fatal. Ja m'ho imaginava. El pitjor programa que he anat a la meva vida. També m'ho imaginava. Bueno, et vull dir una cosa. No hi ha cap equip de primera divisió que tingui un programa de tele, eh? Clar que no. Cuidado. Bueno, a veure, el Barça té una tele, té dos, BTV i TV3, però Però... Jo demà sortim, penso. Sí. L'important és donar titulars. Clar que sí. Donar titulars sempre. Va perfecte. Separa'ls bé perquè els puguin tallar bé i que els Exacte, posin. Exacte, pim-pam i ja està. I la veritat és que està molt bé. O sigui, a més, el format és molt xulo, tio. Un teatre, bona gent aquí en directe, pues... gent d'hospitalet... Gent d'hospitalet, clar que sí.
Tu ja saps, si vols ser productor, posar pasta, ja endavant, endavant. Puc ser productor sense posar diners? Ah, no. Porta'ns a malalts de festa. Pels crèdits, els crèdits queda molt bé. Producció, José Corbacho. Home, no, sí, sí, és veritat, és veritat. Sí. Podríem fer-ho. Però no cobreu res per fer aquest programa? No, no paguem nosaltres. És així, som així els pericos. Els pericos som així. Esteu fent alguna cosa malament? Bueno, hi ha, sí, hi ha bastantes moltes coses. Moltes coses. Que els jugadors no paguen per jugar. No, jo tampoc ho crec, però mira... No, heu de rascar alguna cosa. Ho hem de mirar. Aquest any ho mirem. Mira, hem començat amb Dani. Amb Dani, que vale. Almenys, bueno, ja... Bueno, ja volem seguir amb Malalts de Festa. Home, ja, exacte. Dani, Malalts de Festa, i ja tot està. Lliga, eh? I endavant. Sí. A més, mira, preparado para rebozados, ideal per Malalts de Festa. Fas així... I amb la suor de la gent, que la gent té ganes de sortir. Clar que sí. I ojo, que ara... Escolta'm, saps el que està molt bo? Ara fa publicitat al Dani, que està encantat. Sí. El salmó. Oh, sí. M'ho va donar amb un lot. És que, a veure, això és un tàper, però a mi el Dani m'envia uns lots a Nadal que són com aquesta vespa de gran. Fotis. Però bé, bon Dani, rotllo, eh? I em va donar salmó i jo pensava, vols, hi ha el salmó boníssim. La meva mare, de fet, té a casa també. Mama, llama! Perquè vegi que és veritat. No, no. I el salmó està molt bo, eh? A part dels pulpitos i tot sí, això. Sí, sí. Però, que pimentón de la no li facis més publicitat, que no ens pujarà més. I Dani, has de posar pasta en aquest programa. No, ja posa, però una miqueta més. Més, Dani. Li has de pagar a cada xaval d'aquests per programa 25 euros. ¡Vamos! ¡25 euros! ¡25 euros! ¡Vamos! Buah. Molt més que el de ara. Un cine, eh? Una vegada al mes. Sí, exacte. Bueno, perdona, 25 euros al Luis i 15 al Brian, porque con ese nombre... Pero si no me llamo Luis, que soy Alex. Ay, al Alex. Perfecto. Hòstia, em passa com el pelirrojo aquell que jugava a l'Espanyol, que mai sabia com es deia. Alex? Es deia Alex? Pues yo li deia Luis, al pelirrojo. Molt bé. Tot el carinyo, Àlex. M'agradava molt aquest tio, eh? Perquè és germà, ve del Madrid, és germà de Nacho, clar. És germà de Nacho? Sí. Són de diferent pare, si el pel és diferent. Sí. El butanero. Sí. El Nacho també és molt maco. Parem ja, eh? Perquè ja està. Sí. Molt bé. En un nivell de faltòmetre. Ara ja estem aquí. Moltes gràcies. Un fenomen, José Corbacho. Get back to where you once belonged. Get back. Get back to where you once belonged. Hostia. La última imatge que m'ha quedat de José Corbacho ha estat de su hucha. Sí? Uf. Has vist la hucha de José Corbacho? Molt desagradable. Bé, anem a... Sí. A lo millor per la gent que ha vingut aquí. La gent que ha vingut al teatre, què està esperant? Sí, la de YouTube no. Cabrons! Sí. Passatgers del vol Perico que Vueling 21-23. Tenen l'oportunitat de guanyar 2 bitllets per viatjar a qualsevol de les nostres destinacions. Cordin-se els cinturons i estiguin atents a les instruccions dels nostres 2 comandants. Gràcies i que tinguin un bon Vueling. Últims bitllets que regalem, eh? Sí, últims bitllets que regalem. Per qui seran? Aquí ha vingut molta gent avui. Sí, avui hi ha bastanta gent, eh? Sí. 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 Ens els quedem nosaltres, no? Fora. Per guanyar alguna cosa, bé, ja que... Pues ja sí, està. Vinga, va, pues ja està. Acabem aquest programa. No la sé. Redoble. Vinga, va. Tirem. Vinga, va. Vamos. Trrr. Ja! Oh! Pues vinga, va. Hola. Por aplaudiment. Hòstia, samarreta la juvenil, eh? Què tal? Sí, com estem? Molt bones. Com et dius? Sergio. Sergio? Sergio, em dic. Sí, perfecte. Te la saps? Sí, i tant. Home, vale. A més, se la sap el Sergio, que si no, sí, me'n s'emporto jo, eh? Aviam, per guanyar aquests 2 vols de Vueling, vale, hauràs de respondre a la següent pregunta. On ha de viatjar el Girona per perdre i quedar-se un any més a la segona divisió? A Madrid-Barajas. Molt bé! Correcte! Enhorabona. On t'agradaria viatjar? No sé, a Grècia mateix. Grècia. Bona destinació, Vueling, sí, eh? Sí. Molt bé. Molt bé. Perfecte, pues doncs a disfrutar-los. Moltes gràcies. Vale. Molt bé.
Hòstia, que llarga s'està fent la temporada, eh? Bé, està guapo, eh? Com sabeu... Eh? Sí. Eh? Bé, com sabeu, proper programa serà l'últim. Sí. No serà un programa normal. No. Ja s'han esgotat les entrades, brutal. Seran els premis. Molt bona resposta. Premis Perico que vola, el proper 14 de juny, a les 8, aquí. I moltes gràcies a tots els que heu vingut avui a l'Eixample Teatre i els que heu vingut durant tota la temporada. Us esperem a la propera, o no, ja veurem. Moltes gràcies. Moltes gràcies.